Dins aquest forat, a la xemeneia d'una casa de l'Aró, la policia ha trobat 130.000 euros en bitllets de tots els tamanys. Els amagava el líder del clan dels Guerxos. L'operació policial es va desenvolupar també de forma simultània al poblat de Sant Banya, on els policies van escorcollar 9 domicilis. Allà van trobar més doblers, fins i tot a les teulades. Els veïns de l'Aró es confessaven avui molt sorpresos en saber que el líder d'aquest clan de Sant Banya vivia al seu poble. Bon dia, i el tribunal ha condemnat Alejandro de Abarca a 33 anys i mig de presó per l'assassinat de la jove Ana Nicolai. De Abarca, més conegut com El Enano, haurà d'indemnitzar amb 1.100.000 euros als familiars de la víctima, amb qui, a més, no es podrà comunicar durant un període de 10 anys. El Tribunal del Llorat va declarar culpable de Abarca d'assassinar Ana Nicolai amb acarnissament. La va segrestar i la va cremar viva. Durant el judici, la Fiscalia va demanar una pena de 44 anys de presó, però finalment el tribunal l'ha condemnat avui a 33 anys i mig. Però en aquest dijous 21 de novembre hi ha més notícies que us avançam a continuació en titulars. La Fiscalia exculpa el govern de la mort d'Alpha Pam. En un dur informe, el fiscal nega que el jove senegalès morís per desassistència sanitària i acusa els querellants d'utilitzar el dret penal amb finalitats polítiques. El ple del Consell de Mallorca rebutja la reprovació de Maria Salom. L'oposició havia presentat una moció conjunta per reprovar la presidenta de la institució, especialment després de la darrera assemblea d'alcaldes. Però la moció no ha prosperat perquè el Partit Popular hi ha votat en contra. Palma acull avui la mesa de directors generals de turisme organitzada per Tour España. El president del govern, José Ramón Bauzá, i la secretària d'Estat de Turisme, Isabel Borrego, han inaugurat la trobada. Tècnics del Consell i de l'Ajuntament d'Eivissa estudien des d'avui on ubicar els autobusos que han de sortir de l'estació del Tetis. Les companyies de transport asseguren que la nova terminal no és operativa i els usuaris denuncien que els preus dels bitllets han pujat molt des de la seva entrada en funcionament. Es manté l'avís groc per vent i mala mà a totes les illes. El port d'Andratx, aquest veler, ha quedat xapat per la meitat. Al port de Sant Antoni, avui les ones arribaven ja als 3 metres. En els esports, bon dia. El pilot Jorge Lorenzo assegura que li agradaria acabar la seva carrera esportiva. L'equip Yamaha ho ha fet en una entrevista en exclusiva per IB3 Televisió. Hem compartit una estona amb el mallorquí en un acte a Barcelona en què va estar a prop dels seus fans, dels seus seguidors. Lorenzo repassa una gran temporada en què està subcampió del món de MotoGP, parla de les seves sensacions de cara al futur i també de noms propis com els de Marc Márquez o Luis Salom. Pel que fa al Mallorca, l'equip s'ha tornat a entrenar a porta tancada per preparar el partit de dissabte contra l'Alavés. El porter Rubén Miño reconeix que l'equip ha de millorar molt la feina defensiva i no vol parlar d'una possible destitució del tècnic de José Luis Oltra. A més, cerrarem a la taekwondista Brigitte Yawe, que es prepara per tornar a competir 15 mesos després. I veurem també la tercera victòria consecutiva del Valeriano Vallès Monarca a la Superliga Femenina de Voleibol.